Bona tarda. Ara fa un parell de mesos vam estar al Saló de la Infància i al Bernat li va encantar tant una tirolina que hi havia ja posada que m'està insistint constantment de que, escolta'm, fes-me una tirolina, fes-me... I finalment he cedit i vinga, va. Ara veureu el Bernat en acció fent la tirolina domèstica. Vinga. Go! A veure com fas la tirolina. Superbé. Hola, que ràpid. Hola. Que ràpid. Ara he de treure el ganxo i posar-lo a l'altra corda. Sí, l'altre nivell. Sí, però encara no està feta la tirolina. Quina feinada. Hola, que estic al túnel. Papa. T'estic veient. Aquí? I també la càmera. Mira-la. Ai. Ai, a veure. Et fa la cara. A veure com ho fas. Bernat, que estem cronometrant el temps, Que segur que ho saps fer super mega ràpid. Ara treu això el mosquetó i a veure 1 minut i 55. Molt bé, Bernat. I has de fer la volta. Molt bé. Vist. Oh, que se't cauen els pantalons, tio. Ja està? Sí.